nosaltres, inequívocament, el fet de poder gestionar els nostres propis recursos, per tant, de ser un estat normal, de tenir una estructura d'estat normal i corrent, ens ha de permetre solucionar un tema com el de l'aigua. Per tant, plantegem que aquesta Catalunya lliure i plena doncs, no es tornarà a trobar amb els problemes doncs, que s'està trobant ara com a comunitat autònoma de l'estat espanyol, en què se'ns planteja, diguem, una solidaritat mal entesa. Per tant, reivindiquem gestionar-ho tot des d'aquí i, evidentment, podem parlar d'entendre'ns amb qui calgui, però sabent que l'aigua doncs, i el riu ha de mantenir un cabal ecològic i unes condicions mínimes.